Gràcies, senyor president. Senyora presidenta, la seva actitud amb l'oposició la defineix a vostè mateixa. Miri, senyora presidenta, improvisació, canvi de postura, canvi de principis, i no me refereix al seu posicionament en quant al lideratge del seu partit, sinó a la política turística, que ens preocupa molt més. Miri, fa unes setmanes, quan parlaven d'habitatge, ja li vaig dir que havien de deixar de banda la confrontació, i amb el tema turístic també li torno a dir. Crec que és un tema d'estat i crec que valdria la pena que en parlàs en tots els grups parlamentaris per decidir qui i on volem ser d'aquí 10 o 20 anys. Ho saben, senyora presidenta? Vol que en parlem? Jo li dic el que han fet aquests 2 anys. Han estat 2 anys a elaborar un decret per regular el lloguer turístic que crea problemes a qui no n'hi havia i no soluciona els que hi havia. Varen anar a les eleccions prometent una ecotaxa que no ha estat eco ni ha estat taxa, i ha estat un impost per seguir quadrant uns pressuposts que mai els bastaran. Sembren dubtes sobre la conveniència del turisme, es plantegen si limitar o no el nombre de turistes, i del seu govern surten paraules com saturació, col·lapse. Tornen a caure en els mateixos errors que els 2 pactes anteriors. Han eliminat una partida per promoció turística per temporada alta el 2017. On és i en què consisteix el pla d'equilibri turístic anunciat pel seu vicepresident en la seva compareixença de pressupost? Sabeu que entre contracte i contracte no ha tingut temps d'elaborar aquest pla tan important. El seu govern en matèria turística està improvisant constantment. Parlen de qualitat i d'allargar la temporada, però eliminen l'exoneració de la ràtio turística a aquells hotels de 4 estrelles o més que obrin durant els 11 mesos, o també pels agroturismes. Tal vegada la pregunta, senyora presidenta, no hauria de ser quin és el seu model turístic, sinó si realment tenen un model turístic. I li torno a dir, en pot parlar amb el Partit Popular. I podem parlar de turisme així com es mereix, sense confrontació, amb propostes en positiu, pensant en els ciutadans i en el principal sector econòmic d'aquestes illes. O pot seguir anant, com ha fet fins ara, de la mà de Podemos. Vostè, com sempre, tria el radicalisme. Moltes gràcies.